La diferencia de la vida humana a las otras formas de vida es que tú le puedes dar hasta cierto punto una orientación a tu vida. Tú puedes, en términos relativos, ser autor del camino de tu propia vida. No eres como un vegetal que vive porque naciste. Después de haber nacido puedes dar un contenido o no. O puedes enajenar tu vida, que te la compre el mercado. Y te pasas toda la vida pagando tarjeta y comprando cacharro. Y le das para adelante y al final después estás como un viejo como yo. Todo lleno de reumatismo, te pelaste. ¿Y qué hiciste en este mundo? Pero si tuviste un sueño y peleaste por una esperanza e intentaste transmitirle a los que quedan, tal vez quede un pequeño aliento rodando en las colinas, en los mares. Un pálido recuerdo que vale más que un monumento, que un libro, que un himno, que una poesía. El dia 14 de juliol, 10 anys després de la nostra primera expedició, els Casporros tornem a agafar un vol cap al Perú. No sabem si per donar-li sentit a la vida, per complir un somni, per ser el 10è aniversari o simplement perquè Lluís va trobar uns vols econòmics. O tal vegada per tot plegat. Aquest any sol serem 3. Ens faltarà Gus, que no podrà vindre per problemes d'agenda. Arribar fins a aquelles muntanyes que tant ens van enamorar al 2005 no és fàcil. Anem amb cotxe a Madrid, agafem un vol fins a Miami, on fem escala una nit. L'endemà agafem un altre vol cap a Lima i finalment un bus de moltes hores fins a Huaraz. ¿Qué es lo que pasa? Han perdut totes les maletes. ¿Bien? No sé. ¿Qué pasa? La barriguena. A Lima ens perden tot l'equipatge, amb tot el material de muntanya, però per sort apareixerà al cap d'uns dies. Tots tres no podem impedir comparar cada cosa amb el que recordem o imaginem com era 10 anys enrere. Lima sembla molt canviada. Cartells luminosos, automòbils moderns, supermercats, massa signes de la globalització. Però en canvi a Huaraz no es nota tant. En molts llocs trobem encara aquelles coses que tant es van marcar. Autèntiques, pures, vives. En mercats, camps, places, cançons, menjars. I sobretot trobem tota aquesta gent encantadora amb la seva diferent forma de viure. Els dies d'arribada a Huaraz coincidim amb les festes. La ciutat està molt animada, amb moltes actuacions pels carrers, malgrat que sabem que Huaraz no sol ser una ciutat tranquil·la. Cusqueña, La primera cuzqueña. cuántas ganas. Ahora vemos el ratonero. Per poder pujar a aquestes muntanyes necessitem acostumar el cos a l'alçada. Comencem l'aclimatació pujant a diferents llacunes, sempre provant de no repetir cap lloc on ja estarem anys enrere. Colectivo, aforo máximo. Caguaín.
Apareixen els primers maldecaps, problemes estomacals i ens costa d'agafar el ritme. Però a poc, com sempre, anirem adaptant-nos a la manca d'oxigen. A ver, ¿qué pase? Bueno, estem així ja en camí de Laguna 69. També és el punt de partida pel Pisco. Descobrim nous racons meravellosos i tornem a veure la silueta de cims ja conquerits fa anys, com el Pisco i el Chopicalqui. Tenim Pisco i el Chakra. Al cap d'uns dies, el cos millora i ens demana pujar més alt. Decidim anar a fer el Balyunarahu, un pic de 5.600 metres que està relativament prop de Huaraz. Pugem el primer dia a dormir a la llacuna de Llaca, on farem nit pràcticament on ens ha deixat el cotxe després d'unes 3 hores per una pista en molt mal estat. Bueno, estem així en Balyunarahu i són pues, les 7 de la vesprà, hem sopat ja i anem a dormir ja. Però bueno, ara mos contarà Andrés algunes cosetes que han anat passant esta vesprà així, a 4.500 metres d'altura. No res, que han vengut... Primer, estem així, venen una rastre de fotògrafos i ve Miss Perú. Això és la primera. I ara acaben d'arribar un cotxe... Acaba d'arribar un cotxe en 4 ahí que estan fent botellón, tio. I han vingut a demanar-nos foc. I el que faci falta. El fes lloc, això és el fes lloc. Després d'una nit moguda, ens carreguem les motxilles i amb paciència pugem cap al Camp Morrena. És ara, en penjar-nos la motxilla, quan tornem a recordar la duresa de l'alta muntanya. Nosaltres eixim molt per la muntanya, però poques vegades anem tan carregats. Bueno, camp del Balyunarahu. Així estem. Montacargas Vellès ha pujat així tota la motxilla. Ahí està aquell lloc xulo. Pujar lleja.
A veure, per allà, abuelos, quin és el problema? Este tío está todo el rato, mira. Mira la colchoneta. Mira, pero tú mira dónde está. La veo rayada colchonetas ahí. ¿Vale? Mira ahí. Y él va a acapare por lo menos 4 dits. Hòstia, estic quasi... El problema té que m'invadís. Sí, a mi no me fiqueu. El espai vital. Así que hay una línea imaginaria que no te traspasa. Así estás pidiendo, no va. Que ocupes massa, llavors. Així no estem bé. Malgrat les discussions habituals amb l'espai i el menjar del nostre hotelet, estem instal·lats en un lloc còmode i amb unes vistes envejables de tota la vall de Huaylas, gaudint de la companyia, de la muntanya i, a més, d'una posta de sol espectacular. A l'endemà, molt al matí, eixim cap al cim. Tenim els nervis de les primeres hores. Encordar-se, posar-se la ferralla, però el dia sembla fantàstic. Anem seguint una bona petjada per les diferents esquerdes, fins que es fa de dia, i llavors tornem a sentir la magnitud d'aquestes muntanyes, la seua bellesa i el blanc tan intens de les seues neus. One night, listen to the fishermen tell me about the northern light. See the work can be deadly, it's how living your life. Yeah, I back this country to the Emerald Isle, no longer blind. El serpentejar pel mig de la glacera, amb el so dels grampons, ens fa recordar altres expedicions, altres bons moments. Tots tres estem molt animats. At 16, lit from my father's tractor in his bear's own hat. I was suing Nebraska, aimed to follow the sky, and my mother went cloudy in the Dust Bowl night. Was she blind? Last night, Maria came knocking, had us turn out the light. Didn't think I'd be hiding so late in this life. Bueno, chavals. Like a cool blinded, some darkness inside. Oh, turn to the light. Oh. Estem ni per menjar. Mengem i posem. Uio. Després de 4 dies en muntanya aclimatant, tornem a estar ja a la pista esperant el taxi. Les baquetes confiteres. Sí, estem bé. Así se puede aguantar. Yo quería algo. I
Com no, després el que ens toca és tornar cap a Guaraz a menjar i recuperar forces uns dies. Eso mismo que tú dices, eso mismo digo yo, para ti me dijiste que sí, para ti me dijiste que no, para ti me dijiste que sí, para gusto que está bueno. Preparad mochiles, espera demà. Habitación de los hermanos Mars. L'estrès va un poc millor ja. No, Andrés? Sí, Estem estressats. més relajats. La següent muntanya elegida és el Tocliarajo, de més de 6.000 metres d'alçada. Fa 10 anys vam estar a la mateixa vall, o quebrada, com diuen allí, fent altres dos pics, el Urus i el Isinca, i aleshores ens vam quedar amb ganes de pujar-hi. És una muntanya amb la forma que pintaria qualsevol xiquet, tota una piràmide de neu que atrau. Lloguem un arriero i 2 burres per transportar les motxilles grans fins al camp base i així estalviar-nos el pes en el llarg camí d'entrada per la quebrada d'Isinca. Iepa! Paro sol. Cucurucho, ahí no está. Mucho de Filadelfia. L'endemà pugem fins al camp 1. Fa un poc de vent i és una etapa curta, però amb un fort desnivell. Machos! Carregats. Such a steep slope I had to climb. Oh, but you made it easier with your hand in mine. Innocence lost long ago. We weren't very old. Oh, still won't let it show. Aplegant ja la Camorrena de Toia, a més de 5.000 metres. There's no way to travel on. Now you're gone. You were my only El camp baix d'estes roques i el Toia and I can't travel on. I can't travel on. No, I can't travel on. I can't travel on. I'm undone. It's like I've been trapped. El Tocliarajo ens mira 1.000 metres més amunt mentre muntem la tenda. Nosaltres provem de relaxar-nos, fent fotos, preparant les coses, hidratant-nos i menjant un poc. Aquest camp també resulta ser un niu d'àguiles amb unes magnífiques vistes de tota la quebrada. Eixirem a meitat nit cap al cim. One with pain. Oh,
Ahí me'l veig. I el de l'oli, Masterchef. Masterchef en Tullarajo. Barreta de chocolate, mortadela. Elles... No baixarem la rinyonà. El ratonero no baixava. Thursday on the avenue. Thought I heard you talking softly. Caminem unes hores amb el frontal pel mig de blocs de gel, fins que arribem a prop de l'aresta. Allí se'ns fa de dia, fa fred i bastant de vent, però el dia sembla bo. A cada passa que fem, el cim és més bonic. Escape the ghost of you. What has happened to it all? Crazy some say. Where is the life that I recognize? Gone away, but I won't cry for yesterday. There's an ordinary world somehow I have to find. And as I try to make my way through the ordinary world, I will learn to survive. Passion or coincidence once prompted you to say, pride will tear us both apart. Arribant a dalt, trobem la part més tècnica de la ruta, on assegurem uns llargs superant una rimalla i un parell de murs de gel, fins al cim. Rooftops run away, left me in the vacuum of my heart. Un poc abans d'aquest tram, el fort vent enganxa un núvol en forma de capell, i aquest ja no es deixarà veure res mentre assegurem els passos. Bé, en la travessia de Tòquio, el que pega que s'ha tapat tot, no es veu res. Bueno, Andrés se veu ahí davant. Yesterday, there's an ordinary world somehow I have to find. And as I try to make my way to the ordinary world, somehow I will survive. Papers in the roadside tell of suffering and greed. Here today, but not tomorrow. Oh, here beside the news of holy war and holy need, ours is just a little sorrow told. Bueno, Ratonero! Puro Romero! Ja està, sí. cim del Tòquio. Som molt de patiment per plegar al cim i mira, zero. S'ha tapat tot, no es veu res, però res. Què se sent? Bueno. No es veu ni mu. Sí, estos dos sí que se veuen.
Bye, bye. ¡Tope, tío! Ahí tenim el Lluïset. I el temps que és una porqueria. No mos ha deixat veure res. Cas on dec. Després d'uns minuts de glòria, esperant que aclarirà sense èxit, comencem la baixada amb un parell de ràpels. Ja més relaxats, refem el camí que no havíem vist a la nit i prenem un funt de fotografies, sobretot en eixir per davall del núvol. This is no terror ground or place for the rage. No broken hearts, whitewashed lies. Just a taste for the truth, perfect taste, choice and meaning. A look into your eyes. Blind to the gemstone, alone, a smile from a frown circles round. Should he stay or should he go? Let him shout a rage so strong, a rage that knows no right or wrong, and take a little piece of you. There is no middle ground, or that's how it seems, for us to walk or to take. Instead we tumble down, either side, left or right, to love. En arribar al camp 1 estem molt contents. Descansem i mengem un poc, però al cap d'una estona desmuntem i baixem cap al camp base, que és on volem passar la nit. Després de 4 dies, per així, per el camp base del Urus i Singaitoia, ja ahir vam fer el Tòquia i bueno, pues, ja m'ho anem cap a Huaraz. Descansarem un parell de dies i veurem què fem. Pareja de argentinos, Lucho... Descansem uns dies a Huaraz. Estem prou cansats, però ara cal triar si provem de fer un altre cim o ens n'anem de turisme. Estar aclimatats i passejar per Huaraz és molt tentador. No està mal així, no? Malgrat els comentaris contradictoris de sempre sobre l'estat de la ruta al Huascarán, aquesta muntanya sempre està ahí, provocant en qualsevol cantonada. Bueno, estem així en Muso per intentar pujar al Huascarán. Després d'acomiadar-nos d'Andrés, ens n'anem cap al Huascarán. Volem saber de primera mà com està la ruta. Parece ser que va a llover. El aire aquí es más cálido, me dijo
una mujer de aspecto amable. Hola Reinaldo, gran conocedor del terreno. Esta mañana en el ascensor, porque nadie me iba Ha plegat ja fa un rato a Can Base dels Huascarans. me impidió dormir. Tracé un ambicioso plan, consistía en sobrevivir y mi voz era un imán y así logré captar. Anem livianos. ¿Qué le pasa al ratonero? No te parres. Mucha mochila de poco montañero. En la que no entraré ni luz, hablaremos del tiempo. Plegant ja a la glacera dels Huascarans i anem a pujar per plegar al camp. Haremos nuestro magno plan y a una estación sucederá otra igual. Parece ser que fracasé. Mi rostro Camp 1 de Huascaran. Arribem al camp 1 després de 2 etapes exigents. El dia sembla bo, tot i que també fa vent. occidental se nada igual que un pez en un mar de Fa temps que no patia tant, compte que no plegar, 1.300 metres, cosa de desnivell, carregats en un mochilón que pa què. Haurem demà si puc recuperar o què. Fem la plataforma per a muntar la tenda. Repetiu. I podem veure Huascarán Sur, el escudo del Cid Campeador. y sé que no querrás volver a confiar en mí. Ya nadie confía en la energía nuclear después de lo de Chernobyl, pero el cielo aún tan negro. Estem. Josa, Aire. Què fem així? no res. Estem esperant aquí el solet. Va estar bé. Ja contarem el que fem. Que Correcte. pot ser que tinguem algo que contar. Ali, adéu. Bueno, després de la nit del Camp 1 decidim baixar. No les tenim totes i bé, a la nit d'ahir en Escudó possiblement s'hagin matat 3 equatorianos esta nit passada, no se sap res d'ells, entonces no ho tenim clar i anem cap avall. Esta és la tenda. No m'ha plegat, vol dir que xungo. Nosaltres, en teoria, també cap avall, no volem arriscar. Després de donar l'avís del possible accident, confirmar la nul·la reacció de les autoritats i la poca solidaritat d'algun guia, decidim no arriscar. Ens retirem, donem per finalitzat aquest somni, aquesta experiència. Molts d'aquests records es quedaran injectats dins del nostre cervell per sempre. I ara, després del viatge, com diu el gran Pepe Mújica, sols ens queda açò, provar de transmetre la nostra passió.
¡Tiro! Años después te vuelvo a encontrar en algún lugar. No te olvides que soy distinto de aquel, pero casi igual. Si la casualidad nos vuelve a juntar 10 años después, algo se va a incendiar. No voy a mostrar mi lado cortés. Aquello fue un gran punto de partida, pero a la vez que fácil se te olvida. 10 años después, ¿quién puede volver atrás? Estamos en la tierra 4 días y el cielo no me ofrece garantías. 10 años después, mejor volver a empezar. Credulidad se deterioró en algún lugar. No te olvides que soy testigo casual de tu soledad. Si 10 años después no estamos igual, ¿qué le vas a hacer? Otros 10 años más y luego empezar juntos otra vez. Aquello fue una linda primavera, pero fue solamente la primera. 10 años después el tiempo empieza a pesar. Me quedan balas en la cartuchera, pero te guardo siempre la primera. 10 años después, mejor reír que llorar. Te di que nunca escribí, que nadie leyó. Hoy 10 años después todo sigue igual, nunca te llegó. Dentro del corazón al día de hoy no queda lugar. Si perdí la razón no fue por amor, fue por soledad. La vida es una gran sala de espera, la otra es una caja de madera. 10 años después, mejor dormir que soñar. No se puede vivir de otra manera, porque si no la gente ni se entera. 10 años después, ¿quién puede volver atrás? 10 años después, mejor decir que callar. Tenim les 3 copes. La Lliga, la Copa del Rei i la Champions League. 3 copes. A veure, què li has de dir, Andrés? Puno, Arequipa. Pero si tuviste un sueño y peleaste por una esperanza e intentaste transmitirle a los que quedan, tal vez quede un pequeño aliento rodando en las colinas, en los mares, un pálido recuerdo que vale más que un monumento, que un libro, que un himno, que una poesía.